Bon dia a tothom. El meu nom és Víctor Saranga. Molts de vosaltres ja em coneixeu. Soc assessor jurídic de IACATAC i venim a parlar d'un fet molt rellevant que és la sentència del Tribunal de Justícia de 13 de juny del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de 13 de juny de 2024, publicant 13 de juny de 2024. Molts us preguntareu com és que ha arribat aquesta sentència, d'on ha sortit, i realment parlem d'una sentència, o la gent es pensa que és una sentència, però els efectes, en la meva opinió, en la meva humil opinió, no són els d'una sentència. I us diré el per què. Això s'inicia amb una qüestió prejudicial. Un jutjat del Contenciós Administratiu de Barcelona, el número 17, em sembla que era, va elevar, va fer unes consultes al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Aquest jutjat contenciós administratiu el que volia resoldre era unes peticions relatives a l'abús de temporalitat de dos funcionàries interines que prestaven serveis a la Direcció General de l'Administració de Justícia, dues tècniques superiors, que havien concatenat moltes vinculacions, alguna d'elles més de 30 anys, i aquest jutjat contenciós, en aquest jutjat contenciós se li van plantejar una sèrie de preguntes, de qüestions que volia que fossin resoltes pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Això, per què dic que no és ben bé una sentència, sinó que és ben bé una resolució a unes preguntes que fa un jutjat estatal, sí? Tu em preguntes unes coses, jo te les resolc. Li poso un nom de sentència, però et dic el que a mi, com a Tribunal de Justícia de la Unió Europea, a mi em sembla que és el correcte. La qüestió principal era sobre la clàusula 5 de l'acord marc sobre treball de durada determinada. Ja sabeu que aquí a nivell estatal, en l'àmbit privat, dic empreses privades, hi ha una protecció pel que fa al treballador. Una protecció que ha de ser-hi. Una protecció que si tu concatenes diferents contractes, lògicament hauries d'assumir la vinculació d'aquest treballador com a indefinida. Sí? L'objecte de l'acord marc, aquest acord marc europeu, que vincula a tots els estats europeus, l'objecte d'aquest acord marc és una regulació comuna, genèrica, per evitar els abusos derivats de la utilització de contractes successius o relacions laborals de durada determinada. Què vol dir? Se t'ha tancat el micro. Hi ha una regulació a nivell europeu que estableix els mínims per disposar de contractes de duració determinada. Sí? El que no deixa de ser una miqueta vergonyós és que es tracti o se li doni un tractament molt més acurat i més protector a un contractat laboral d'una empresa privada, a l'àmbit laboral, l'empresa privada, que no pas a un funcionari interí, que porta concadenant contractes i que d'alguna manera d'haver fet els deures l'administració en el seu moment, d'haver convocat la seva plaça, d'haver, en el cas d'haver-li oferit una possibilitat d'assolir el seu lloc de treball de manera indefinida dintre dels terminis que corresponen, aquest treballador possiblement tindria unes expectatives complides, tindria una relació, una vinculació amb l'administració segurament de caràcter indefinida. Què passa? Els estats membres, què es disposa? Que els estats membres, prèvia consulta als interlocutors socials, quan això sigui necessari, això és el que diu l'acord marc, establiran quan els contractes de treball o relacions laborals de durada determinada es consideren successius o es consideraran celebrats per temps indefinit. Vull dir, l'acord marc ja diu, escolta, tu m'has de dir en quin moment això és indefinit i en quin moment no. I per això, a nivell estatal, aquí, a nivell estatal dic que a Espanya disposem d'un marc normatiu bàsic. La Constitució
que pel que fa a l'article 23 diu que els ciutadans tenen dret a accedir en condicions d'igualtat a les funcions i càrrecs públics. L'article 103 de la Constitució, que la llei regularà l'Estatut dels funcionaris públics i l'accés a la funció pública d'acord amb els principis de mèrit i capacitat. Tenim també la regulació pel que fa als treballadors de l'empresa privada, l'Estatut dels treballadors. L'article 15 disposa que els treballadors que en un període de 30 mesos haguessin estat contractats durant un termini superior a 24 mesos, o sigui, dintre d'aquests 30 mesos, algú té diferents vinculacions que superen 24 o amb o sense solució de continuïtat adquiriran la condició de treballadors fixos. Vale? Això, lamentablement, no passa a l'àmbit de l'administració. I us pregunteu, i per què no passa a l'àmbit de l'administració? De fet, a l'àmbit privat, fins i tot, es presumiran per temps indefinit els contractes temporals celebrats en frau de llei. Això hi ha una col·lisió de drets. Una col·lisió de drets, què vol dir? Escolta, per un costat tenim els principis constitucionals d'accés a la funció pública, que ja sabeu que s'ha d'accedir d'acord amb els principis de publicitat, mèrit, capacitat. De fet, han de ser processos de lliure concurrència. I ha de poder accedir qualsevol. Sí? I, d'altra banda, hi ha els drets a protegir de les pròpies treballadores públiques, de personal que tenim vinculat amb nomenaments d'interinatge o amb contractacions laborals per temps determinat. Vull dir, hi ha una col·lisió de drets que diu que, per una banda, tu, com a treballadora, com a treballador, tens uns drets que, en teoria, estan protegits a l'Estatut dels Treballadors, a l'EBEP, i fins i tot a la Constitució, i d'altra banda hi ha uns altres drets que diuen, clar, tu com a treballadora no pots beneficiar del fet de ser interina, ja que jo, si jo fos un altre ciutadà, doncs entenc que també tindria aquest dret de concurrència en un procés públic. Què ens diu també l'EBEP, l'Estatut Bàsic a l'article 10? Que són funcionàries interines els que per raons justificades d'urgència i necessitat són nomenades per desenvolupar tasques de funcionaris de carrera en els següents supòsits. Hi ha uns supòsits, que és l'existència de vacants. Si hi ha una vacant que no s'ha cobert, doncs tu, per motiu d'urgència o necessitat, la cobreixes amb un interí. La substitució transitòria de titulars, baixes per maternitat, etc., han de ser substituïdes. L'execució de programes temporals que no podran tenir una durada més de 3 anys, ampliable a 12 mesos, que aquest és un supòsit que es dona moltíssim, sobretot a consells comarcals, i l'accés de tasques per un termini màxim de 6 mesos. Hi ha uns supòsits taxatius. De fet, el nomenament d'interins està limitat a aquests supòsits. I la selecció, fins i tot dels interins, també hauria de respectar els principis d'igualtat, mèrit, capacitat i publicitat. De fet, el nomenament d'un interí no es pot fer a dit. S'hauria de fer respectant aquests principis. Les places ocupades per funcionaris interins haurien de ser incloses a l'oferta corresponent a l'exercici en què es produeix el seu nomenament o el següent. Vull dir, l'administració té un termini. Tu no pots ocupar una vacant i no ofertar-la en el mateix exercici o el següent. Vull dir, tu l'has d'ofertar tant com puguis. I això és on està fallant i on està fallant l'administració. L'article 70 de l'EBEP disposa que existeix l'obligació per part de l'administració de convocar els corresponents processos selectius que s'hauran de desenvolupar en el termini improrrogable de 3 anys. I l'oferta pública s'ha d'aprovar anualment pels òrgans de govern. Què vol dir? L'administració té 3 anys per convocar aquests processos selectius. Ja ha de treure aquestes convocatòries. Té un límit temporal. I llavors, finalment, per aquesta sentència o aquesta resolució del TJUE fa referència a la llei 20/21 de mesures urgents per a la reducció de temporalitat. Per què en fa referència? Perquè ja sabeu que s'han produït uns processos d'estabilització
en base a aquesta llei. I d'acord, i fa referència a uns articles. L'article 2 determina que s'autoritza una taxa addicional d'estabilització del treball temporal que inclourà els llocs de treball estructurals de les administracions que estan dotades pressupostàriament i que hagin estat ocupades de manera temporal ininterrompuda almenys en els 3 anys anteriors al 31 de desembre de 2020. I aquestes ofertes del procés d'estabilització s'hauran d'aprovar i publicar als respectius diaris oficials amb anterioritat a 1 de juny de 2022. Vull dir, això ja és una cosa que ja s'ha portat a terme, però, al meu parer, de manera incompleta. Vull dir, s'han dut a terme processos d'estabilització, però realment no s'han sí que s'ha detectat que molts llocs de treball de persones afectades no han estat objecte d'estabilització, cosa que és un dèficit important que s'hauria de posar en coneixement de l'administració, i així s'ha fet. I la publicació de convocatòries de processos selectius s'hauran de produir abans del 31 de desembre de 2022 i la resolució dels processos hauria de finalitzar abans del 31 de desembre de 2024. Són dates d'aquest procés d'estabilització que tenim a punt de concloure. També fa referència en aquesta sentència que la taxa de cobertura temporal s'hauria de situar per sota del 8% de les places estructurals, les places d'estructura. De nou, es fa referència en aquesta llei que l'articulació d'aquests processos selectius que hauran de garantir els principis de lliure concurrència, mèrit, capacitat i publicitat podrà ser objecte de negociació en els diferents àmbits de les administracions públiques. Què vol dir? Ja ho hem fet, això. Vull dir, aquests processos han estat objecte de negociació. Sí? I s'ha conclòs unes bases d'aquests processos que, en teoria, la seva finalitat era estabilitzar el màxim de personal possible. I també parla aquesta llei d'una compensació. Una compensació pel cas que el personal que s'hagués presentat en aquestes convocatòries d'estabilització i no hagués aconseguit assolir la plaça de manera definitiva, no hagués assolit la condició de funcionari, tenia dret o s'establia una compensació de 20 dies per any amb un màxim de 12 mensualitats. Vull dir, era una compensació una miqueta capada. Vull dir, estava molt tallada, perquè d'una banda la limites amb els dies, que a la legislació laboral ja sabeu que quan es tracta d'una indemnització per una improcedència parlem de 33 dies, en canvi quan és un acomiadament objectiu per causes objectives parlem de 20 dies, i d'altra banda a la legislació laboral no hi ha aquesta limitació de 12 mensualitats més que per l'acomiadament per causes objectives. I aquí, d'alguna manera, han establert uns límits a aquesta indemnització, cosa que la fa una miqueta descafeinada. Sí? De què parla aquest litigi i la sentència? Realment, aquesta sentència, si us la llegiu, fa una descripció molt detallada i realment és interessant perquè realment primer segueix un ordre, d'acord amb el que us estic llegint, i va vacilant d'un cantó a l'altre. Va vacilant perquè d'alguna manera remet al jutjat estatal, vull dir als estats, aplicar l'acord marc. Què vol dir? Que jo considero això, però tu ho has d'aplicar com a tu consideris convenient i d'acord amb la teva normativa estatal. Llavors, aquest litigi de què va? Com us he dit, són unes funcionàries interines de la Generalitat que des del 2005, en el cas més greu, han concatenat nomenaments temporals, el darrer dels quals es va produir el 2015. I què demanen? Ho sabeu? Doncs demanen la consideració de personal indefinit, no fix de plantilla o el manteniment del seu lloc de treball. Què vol dir? Escolta, a mi no em treguis, consideren fix i jo vull continuar aquí. No obstant, la jurisprudència estatal, el Suprem d'aquí, considera que no és possible la conversió d'un vincle temporal d'un funcionari interí en un vincle fix. I aquí és on tenim una de les parets que s'haurien de mirar de superar. Així, el contenciós 17 de Barcelona tenia dubtes si la llei 2021 contemplava mesures suficients
per respectar l'acord marc. Vull dir, una de les qüestions que es plantejava per part del contenciós 17 és, escolta, aquestes mesures que són, jo faig un procés d'estabilització i jo, pel cas de que no superi aquest funcionari que porta 25 anys, li dono 20 dies amb un màxim de 12 mensualitats, això és suficient per esmenar per garantir el respecte a aquest acord marc? I, de fet, aquesta sentència ho diu clar, això no són mesures suficients. Són mesures, però no resulten suficients. Per què es manifesta en aquest sentit, i, de fet, penso que li fa una tirada d'orelles a l'estat espanyol, en el sentit de que hauria de legislar d'una manera més àmplia, d'una manera més dissuasòria, els abusos d'aquesta temporalitat, els abusos comesos. I aquesta sentència el que fa és, escolta, tu, estat espanyol, t'has passat 3 pobles fent vinculacions de personal interí in eterno i hauries de compensar, amb independència de que hagis superat el procés d'estabilització, hauries de compensar aquesta situació. I, de fet, la llei 2021, què diu aquesta sentència? Que només contempla com a mesura sancionadora aquesta convocatòria extraordinària de processos selectius i la compensació de 20 dies que com hem dit, era una miqueta descafeinada, pobra. Bé, què ha passat amb aquest procediment davant del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea? Arribar al Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea no és corrent, no és comú. Vull dir, a mi m'ha passat només un cop a la vida i porto uns quants anys d'exercici. No és una cosa que passi tots els dies. Per això, aquestes resolucions del tribunal tenen molta notorietat, perquè és un crit d'atenció a l'Estat i a la resta d'estats, que és un crit d'atenció en el sentit, escolta, que hi ha un acord marc que heu de complir tots. I heu d'adaptar la vostra legislació al contingut d'aquest acord marc. Jo, com a Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, jo no es puc fer variar, no es puc fer legislar com jo vulgui. Però jo sí que us puc demanar que us adapteu a aquest acord marc, que preneu les mesures necessàries perquè aquest acord marc es compleixi, perquè desaparegui aquest abús de temporalitat. Sí? Les administracions de l'Estat l'Estat es defensa dient que aquestes peticions, l'Estat diu, escolta, això no va amb mi. Aquestes peticions s'extralimiten en superar l'objecte del procés, on simplement es demana la fixesa. Tu, Tribunal de Justícia de la Unió Europea, t'has passat 3 pobles, perquè jo, Estat, tinc al meu poder el fet de legislar com a mi em sembli. No obstant, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el que diu aquesta sentència és que només es pot abstenir d'emetre una resolució quan resulti evident que la interpretació sol·licitada d'una norma de la Unió Europea no té cap relació amb l'objecte del ple principal. Què vol dir? Escolta, jo, TJUE, penso fer resolucions sempre i quan l'objecte del que em demanes tingui relació amb la normativa del Tribunal, amb la normativa europea. I, per tant, res impedeix al Tribunal de Justícia de la Unió Europea donar una resposta útil a l'òrgan nacional i proporcionar-li elements d'interpretació del dret de la Unió. Que es tracta d'això. Tu, Tribunal Nacional, t'has d'adaptar a la legislació genèrica, a l'acord marc, a la normativa de la Unió Europea. Queda palès que s'ha de casar el dret de la Unió Europea amb la legislació nacional. S'hauria de casar, s'hauria de mirar de que respectés. Vull dir, parlem de que es tracta d'una norma de rang superior, que és genèrica, sí, però que els estats han de complir o prendre les mesures necessàries per arribar a complir-les. I es tracta de la determinació o de determinar les mesures per sancionar. Un dels punts és com sancionem la utilització abusiva de les relacions laborals. Com la sancionem? I de fet, ha de ser el tribunal, el tribunal estatal
o al legislador estatal qui determini quines mesures són adequades per sancionar això, respectant l'acord marc. Hi ha una de les qüestions que es plantegen, que és la sisena de la sentència, que es preguntava, escolta, però jo això ho puc aplicar amb efectes retroactius, per exemple, els efectes de la llei 20/21 o les mesures sancionadores que s'adoptin en un futur, doncs no. Un dels punts que es descarta per la sentència és, o que es posa de rellevància, és el principi de legalitat i retroactivitat de les disposicions sancionadores. Tu no pots sancionar conductes que no has legislat abans, per tant, no pots sancionar amb efectes retroactius. Llavors, es parla d'una altra qüestió, que resumiria en si existeix col·lisió, o sigui, una de les qüestions plantejades pel Tribunal Contenciós de Barcelona era si existia col·lisió amb la normativa nacional quan els estats no compleixen els terminis per proveir els llocs de treball que no són provisionals i són de caràcter permanent. Vull dir, si tu no compleixes el termini per cobrir aquests llocs de treball, vull dir, ja hem vist abans que les administracions tenen 3 anys per cobrir aquestes places de manera definitiva, i si això generava una col·lisió amb l'acord marc, amb la normativa europea. I el que manifesta aquesta resolució és que els estats membres tenen l'obligació de prendre mesures per evitar la precarietat. I l'acord marc té la finalitat de prevenir aquests abusos. No obstant, es deixa en mans dels estats l'elecció dels mitjans. Què vol dir? Tu has d'evitar aquests abusos, i més sent una administració. Jo et deixo determinar quins mitjans farà servir per eliminar aquests abusos, per evitar la precarietat, per evitar l'abús en la contractació temporal. Tu has de prendre els mitjans, unes mesures, i ets tu, estat, qui ha de buscar aquestes mesures i elegir els mitjans per aplicar-los. Per tant, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea en cap cas pot dir-li al Tribunal Estatal com ha de solucionar els seus problemes. El que li diu és, tu m'has de respectar l'acord marc. Fes-tu com vulguis, però ho has de respectar. Així, es manifesta que l'acord amb l'acord marc no es pot admetre que puguin renovar-se nomenaments de durada determinada per desenvolupar de manera permanent i estable funcions dels serveis de les administracions públiques. Si tu, administració, tens un lloc de treball de caràcter estructural en el qual estàs buscant-li els 3 peus atats, estàs fent nomenaments anuals, reiteratius i tal, escolta, tu has d'assumir que això és una tasca estructural, que això és una tasca que fas al dia a dia, que portes 20 anys fent la mateixa tasca, has d'assumir aquest lloc de treball si no ho és com a d'estructura. El que no pots dir és que no, és una plaça determinada i que això s'extengui 10 anys, 15 anys, 20 anys, m'és igual. Perquè en el moment en què el dia a dia, el fet de repetir contractes, el fet de que hi hagi una concatenació d'aquest servei, d'aquesta mateixa tasca, això converteix aquest lloc de treball en estructural, de caràcter estructural. I, per tant, tu aquests llocs d'estructura els has de proveir reglamentàriament. Has de fer tot el possible per complir terminis. I si no ho fas, estàs incomplint, estàs incorrent amb abús de la temporalitat. D'acord? L'acord marc assigna als estats un objectiu general, consistent en la prevenció d'aquests abusos, deixant, com hem dit, l'elecció dels mitjans. Tu dispararàs com vulguis, però has d'evitar això, els abusos de la temporalitat. La clàusula 5 només s'aplica en els supòsits de successius contractes. Em preguntareu, això passa sempre? Imaginem que només hi ha un nomenament. Doncs no, han de ser contractes diferents, successius contractes, o relacions laborals de durada determinada. No és admissible que puguin renovar-se nomenaments de durada determinada per desenvolupar de manera permanent i estable funcions de serveis ordinaris, del dia a dia, de serveis d'estructura. Això ha de ser estructura. Tu no pots anar colant contractes de durada determinada per un servei d'estructura. És el mateix tractament que es donaria en una empresa privada. Tu no pots fer contractes de 6 mesos, 6 mesos, 6 mesos, 6 mesos, quan
aquesta tasca ja ha esdevingut ordinària de l'empresa, sí o no? És el dia a dia i, per tant, tu això no ho pots obviar. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea, TJUE, considera que la convocatòria dintre dels terminis establerts dels processos selectius per a la cobertura definitiva de les places ocupades provisionalment pels treballadors temporals és una mesura adequada per evitar que es perpetuï la situació de precarietat d'aquestes treballadores públiques i és una de les mesures que podria prevenir l'abús de temporalitat. No és l'única. El TJUE diu, bueno, escolta, si tu convoques dintre del termini aquests llocs de treball i ho fas sempre així, doncs lògicament estàs complint amb les teves obligacions. I realment acabaràs prevenint l'abús de temporalitat, perquè si tu fas els deures com toca, aquesta temporalitat deixarà d'existir o tindrà un tant per cent ínfim. Però també ens diu el TJUE que no correspon al Tribunal de Justícia de la Unió Europea pronunciar-se sobre la interpretació del dret intern, tasca que correspon als tribunals nacionals competents, que han de determinar si el que està disposat a la normativa nacional aplicable arriba a complir les exigències establertes per l'acord marc. Què vol dir? Jo, TJUE, et dono unes indicacions genèriques, et dic quin és el contingut de l'acord marc, et puc suggerir quines solucions, però ets tu, tribunal estatal, qui ha de buscar la solució, qui ha d'interpretar l'acord marc, qui ha d'interpretar la normativa estatal, qui ha d'interpretar si aquestes mesures que s'han aplicat, que consten a l'EBEP i que consta a la llei 20/21 i totes aquestes mesures, si han estat suficients o si han dissuadit els estats per evitar aquest abús, aquesta precarietat, i correspon al jutjat estatal valorar si les disposicions de dret intern que aquestes constitueixen una mesura adequada per evitar l'abús en la contractació de durada determinada. Per tant, a mi em pot donar la sensació de que aquestes mesures que has pres tu, estat espanyol, són insuficients, però ets tu, jutge intern, o sigui, jutge de contenciós, qui ha de valorar i qui ha de prendre aquesta determinació. Jo et donaré uns paràmetres, que és el que ha fet aquesta sentència, però a partir d'aquí ets tu qui s'ha de mullar i qui ha de determinar amb sentència què passa amb això. Sí? També resolen aquesta resolució del Tribunal de Justícia parla si les mesures de sanció són suficients, si les mesures són dissuasòries o efectives per garantir l'aplicació de l'acord marc. Si és suficient, com ha fet l'estat espanyol, en convocar les places i compensar amb els 20 dies. O penseu que caldria afegir alguna mesura més. El fet és que el TJUE disposa que han de ser els estats membres els que determinin aquestes mesures. Vull dir, ho diu molt clar. Jo, TJUE, puc donar una referència, però ets tu, estat membre, qui s'ha d'ocupar de legislar i adaptar-te a l'acord marc. Han de ser mesures que siguin apropiades per sancionar, no només prevenir, sancionar la utilització abusiva de successius contractes o relacions de treball. En aquest sentit, el TJUE determina, i ho diu a la seva resolució, que només l'abonament de la compensació no permet assolir l'objectiu perseguit per l'acord marc, ja que no suposa una reparació adequada. Què passa? Clar, jo porto 30 anys a l'administració com a interí, com a interina, arriba un procés d'estabilització i malauradament salto d'aquest procés. Vull dir, em presento i tal i no obtinc de manera definitiva el meu lloc de treball o el lloc de treball pel qual m'he presentat. Pot passar que no obtingui el lloc de treball i per tant salti. Doncs què diu el TJUE? Escolta, tu, aquesta senyora o aquest senyor, aquesta persona, aquesta treballadora que ha estat prestant serveis 20 anys o 25, els que siguin, aquests 20 dies realment no suposen o no representen una mesura adequada per sancionar aquest abús en el cas incorregut.
perquè tu has tingut aquesta treballadora 30 anys aquí prestant serveis. I donar-li 20 dies amb un límit de 12, doncs, lamentablement, no li soluciona pràcticament res. Pel que fa, també es parla del principi d'equivalència amb el sector privat. Ja sabeu que a l'àmbit privat això funciona d'una manera diferent. Deixa en mans del jutjat, que remet la consulta del jutjat estatal, la valoració de si es pot aplicar de manera analògica aspectes del dret privat. Molts cops, amb alguna sentència, sempre qui interposa la demanda doncs, aplica per analogia o mira que s'apliqui per analogia mesures dels treballadors de l'àmbit privat. Què vol dir? Escolta, el que no és raonable és que amb una senyora que treballa en una empresa privada tingui dret a una compensació molt superior amb un funcionari interí que treballa al sector públic i que hi hagi aquesta diferència tan alarmant, no? I un dels punts que es toca és que, escolta, es podria aplicar per analogia mesures del sector privat. Així es conclou pel TJUE que la convocatòria i la compensació dels 20 dies, en tant que no són mesures proporcionades ni suficientment efectives ni dissuasòries per evitar l'abús de temporalitat. Vull dir, el TJUE ja ho diu. Escolta, això queda curt. L'estat espanyol has de fer més coses, has de legislar perquè això no quedi curt. I perquè es doni una protecció a aquestes treballadores que han incorregut en abús de temporalitat. També resol una altra qüestió, us ho dic bastant de manera resumida, vull dir, perquè no, si haguéssim de llegir totes les sentències estaríem tot el dia. Es planteja si a falta de mesures adequades en dret nacional per prevenir l'abús de la temporalitat, si aquestes relacions s'haurien de convertir en indefinides. Si com que tu, estat nacional, no has legislat mesures adequades, i ens ho diu el paràgraf anterior, tu, estat, t'has quedat curt pel que fa a les mesures. Simplement el fet de convocar, de fer un procés i d'indemnitzar d'una manera tan pobra a la persona funcionària interina que hagi incorregut, doncs t'has quedat curt. Llavors, què es planteja? Escolta, una de les mesures podria ser convertir directament en aquest personal en indefinit. Sí? Es planteja això a la sentència. Però sí que és cert que és reiterar jurisprudència la que determina que l'acord marc no imposa als estats membres l'obligació de convertir els contractes o relacions laborals en indefinides. Ja hem parlat d'aquesta col·lisió de drets. Escolta, tu, administració, o fins i tot la resta de ciutadans es podrien veure perjudicats perquè una persona funcionària interina que no ha superat un procés selectiu assolís la condició d'indefinida. Què vol dir? Hi ha una col·lisió de drets. Tu, administració, has de complir també amb els principis d'accés a la funció pública, de mèrit, capacitat, publicitat, etc. Correcte? I sentència, i què diu el TJUE? Sentència que correspon a les autoritats nacionals adoptar mesures proporcionades, eficaces, dissuasòries per garantir el compliment de l'acord marc i sancionar degudament l'abús. O sigui, diu, per un costat, no t'imposo o no imposo als estats membres l'obligació de convertir els contractes en indefinides perquè no puc, perquè entraríem en una contradicció pel que fa als principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat, però sí que et dic que has d'adoptar unes mesures proporcionades, eficaces i dissuasòries perquè això no passi. I si passa, en teoria hauries d'assumir aquestes conseqüències. I també diu aquesta sentència que correspon als estats membres decidir quina mesura implementen per prevenir l'abús. Fa una sèrie de llistat de mesures. Diu, ets tu estat membre,
qui ha de prevenir aquest abús i has d'escollir quina o quines mesures vols emprar per evitar aquest abús. L'obligació del jutge nacional de fer referència a una directiva té uns límits, vull dir, l'obligació del jutge nacional, quan fa referència o aplica una directiva, no la pot aplicar, i hi ha uns límits, no la pot aplicar directament, sinó que té els límits de la seguretat jurídica i el de irretroactivitat. Això també ho diu la sentència. I en cap cas aquesta interpretació d'aquesta directiva pot anar en contra del dret nacional. Per tant, ens trobem amb la Constitució, que garanteix els principis d'accés a la funció pública d'acord amb els principis de mèrit, capacitat, igualtat, etc. I ens trobem amb això, que, escolta, per molt que hi hagi acord marc, que és molt important, tu has de legislar per evitar aquests abusos, però mai pots anar, o la interpretació d'un jutge mai pot anar en contra del dret nacional. D'acord? El dret europeu, en definitiva, què diu? Que la clàusula 5 de l'acord marc no s'ha traspassat, a la meva opinió, no s'ha traspassat correctament a l'ordenament nacional. Vull dir, falta xitxa, sí? Falta contingut, falta sancionar aquestes conductes, sí? I per què ho considera així la sentència del TJUE? Perquè no es contempla cap mesura efectiva, real, que permeti sancionar l'abús derivat de la successió de contractes o relacions laborals de durada determinada. Falten mesures reals de dir, escolta, doncs posa una compensació econòmica molt més alta, assumeix que has incorregut amb aquest error o fes més convocatòries d'estabilització. Busca la manera de que això no torni a passar, sí? O convoca les places quan toqui. Fes els deures com Déu mana. Altrament, cal garantir també, com hem dit, aquests principis de concurrència amb l'accés a la condició de funcionari, ja que de convertir aquestes relacions en indefinides, com hem dit, això seria contrari a la Constitució. En aquest sentit, es manifesta que la conversió de contracte seria una mesura efectiva. La sentència diu la conversió de contracte en indefinit seria una de les mesures efectives sempre que no impliqués, i això és molt important, sempre que no impliqués una interpretació contra legem del dret nacional, sempre que no vagi contra el dret nacional. O sigui, si tu has comès un abús de 30 anys, seria ideal que poguessis convertir aquest lloc de treball en indefinit sempre que no vagi contra el dret nacional. Això és el que sentencia. Hem vist publicacions de diaris que diuen que... Bueno, jo he vist animalades de tots els colors amb els diaris que diuen que sí, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea obliga a fer indefinits els interins. Bueno, això són barbaritats, en la meva opinió, humil opinió. Què vol dir? O sigui, ja us he recollit o ja us he explicat en què consistia això. Això és una consulta que fa un tribunal al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Et preguntaré sobre uns aspectes. Aviam què et sembla a tu, aviam què n'opines i que, fins i tot què em recomanes. I aquí el Tribunal de Justícia de la Unió Europea és ampli. Vull dir, a la seva resolució toca tots els pals. Vull dir, resol totes les qüestions a la seva manera. Què diu? En definitiva, escolta, tu amb segons quines relacions has incorregut en abús, et falta legislar per tractar aquestes situacions específiques en què incorres en abús, et tracta buscar mesures dissuasòries per aplicar a les administracions estatal i autonòmiques perquè això no torni a passar o deixi de passar, i has de buscar la manera de compensar el cas que hagi passat. I resol, en definitiva, que no s'ajusta a l'acord marc mantenir una treballadora pública amb vinculacions successives en abús de temporalitat, quan es tracta de cobrir necessitats permanents d'aquesta administració. Que el manteniment del lloc de treball fins a la convocatòria
i la resolució dels processos selectius, així com l'abonament de la compensació econòmica amb un doble límit, els dels 20 dies i 12 mensualitats, no resulten mesures suficientment efectives i dissuasòries per garantir la plena eficàcia de la normativa europea. A mi això m'has donat molletes del tros de pa, vull dir, és totalment insuficient per atendre o per evitar aquesta conducta abusiva. I també es manifesta en el sentit que sancionar amb la conversió per temps indefinit d'aquestes vinculacions, jo podria dir que podria sancionar aquesta conducta d'abús i convertir-les en indefinits. El que diu és que això podria suposar una mesura dissuasòria, però no que es pugui explicar, ja que afegeix sempre que aquesta conversió no impliqui una interpretació contra legem del dret nacional. Per tant, tot això que hem vist en premsa, que fa esment de la sentència obliga, no, la sentència recomana. La sentència dona uns paràmetres. La sentència diu que a la legislació nacional s'ha quedat curt. La sentència el que diu és que s'han de garantir els principis d'accés a la funció pública. La sentència el que diu és que s'ha de sancionar l'abús de temporalitat. I la sentència diu que ha de ser el jutge del dret estatal, el jutge d'aquí, el que determini les mesures, vull dir, el legislador hauria d'aplicar o legislar mesures suficientment efectives per evitar aquest abús de temporalitat. I jo penso que aquest seria un resum i, d'altra banda, parlem o s'ha parlat en molts dels vostres casos, dels vostres supòsits, que quan una de les qüestions a plantejar és quan hi ha trencament de vincle. No? Dius, escolta, jo vaig estar l'any 2000 a l'administració, llavors me'n vaig anar a l'excedència i vaig estar 5 anys fora, vaig tornar el 2005 i llavors vaig estar 2 anys fora. Vull dir, els trencaments de vincle normalment parlem de contractes concatenats, sí? Un darrere l'altre, i els jutges, quan valoren si hi ha o no interrupció o trencament de vincle, el que valoren és el conjunt. No hi ha, abans es parlaven de 3 mesos. Sempre quan no superin els 3 mesos, pues no hi ha trencament de vincle. Tu imagina't que estàs, jo què sé, de gener al novembre, llavors et tornen a cridar al gener. Pues aquí es considera que no hi havia trencament de vincle, perquè no superar els 3 mesos. Però la tendència no és aquesta. Vull dir, no hi ha un numerus clausus, no hi ha una numeració exacta, perquè es tenen en compte molts més paràmetres. Si la interrupció és significativa o no, el temps total de prestació de servei, el volum d'activitat, el que tu has desenvolupat a la feina, el número i durada d'aquests talls de vincle, i també es té en compte si existeixen o no anomalies contractuals. Què vull dir amb això? Que no és un tema tancat. Tu pots anar a un jutjat laboral amb jo què sé, 7 vinculacions i que hi hagi un trencament de vincle, però que el jutge consideri que, mira, com que hi ha 3 vinculacions que em semblen sospitoses i aquestes dues que pràcticament el termini que has superat els 3 mesos o el temps que sigui em sembla irrellevant, jo et considero indefinit. Sí? Per tant, és una apreciació que ha de fer el jutjat de la prova de manera general. Això és molt important, disposar dels expedients administratius, ja que allà sí que veus si hi ha o no trencament de vincle. No qualsevol situació pot ser valedora d'aquesta exigència. Vull dir, no qualsevol situació s'ha d'estudiar cas per cas. Què vol dir? Que no qualsevol vinculació ens trobarem amb supòsits molt diferents. Que jo he començat auxiliar, vaig passar a tècnic, llavors a tècnic superior, he tingut a la mateixa administració 8 vinculacions, però realment, escolta, tu també has cessat voluntàriament i t'han nomenat voluntàriament d'aquests llocs de treball. I per això és necessari veure què ha passat, perquè es fa referència en aquesta sentència a l'abús de la temporalitat, sí? amb
amb un contracte, vull dir, amb diferents vinculacions, però amb un lloc de treball. Amb un lloc de treball. Per tant, és molt important veure el cas per cas. I si us sembla bé, si voleu, podem passar a fer consultes sobre aquesta sentència, que, repeteixo, per mi, més que una sentència, és una resolució d'una qüestió prejudicial plantejada per un tribunal estatal, on es pregunta, escolta, tu com ho veus? I ja està. I passem a les qüestions per ordre. No sé qui pot donar... Un moment, Víctor. Per les preguntes, potser que tanqui ja la gravació, no? Com vegis. A veure, un moment, que ho pugui fer, perquè no veig com fer-ho. A veure... Una de les qüestions que es planteja és, però haig de fer la petició, haig de fer la sol·licitud, tinc un termini, i realment és una qüestió rellevant. Aviam, si a tu t'han cessat, tens un termini. Vull dir, si a tu t'han tirat fora, tens un termini. Pel cas dels laborals, 20 dies hàbils, pel cas de funcionaris, un mes. Sí? Tu no pots esperar... Tu has d'interposar una petició. Sí? Petició en quin sentit? Doncs tens dues opcions. Una, demanar el que demanaven aquestes tècniques, que era, depèn de cada supòsit, que era, jo vull ser considerada indefinida no fixa, la plantilla, i l'altra és dir, escolta, indemnitzen com toca pel fet de que m'estira fora de l'administració després de 20 anys. Vull dir, tens aquestes vies, no?, de reclamació. O sí que hi ha un termini i s'ha d'estudiar cas per cas. Però sí que si l'administració ha complert terminis, ha convocat places i tu no l'has guanyat, sí que la cosa es complica. Vull dir, tu ja perds drets a plantejar la reclamació. Sí? O si, per exemple, també hi ha el supòsit de típic funcionari interí o una funcionària interina que va prestant serveis i no es presenta a cap de les convocatòries. Clar, en aquest cas perds tots els drets perquè l'administració ha posat al teu abast la possibilitat d'assolir el teu lloc com a funcionària de carrera. I tu, d'alguna manera, en no presentar-te, en no fer els deures tu, has desaprofitat aquesta ocasió. Per tant, supòsits, també hi ha el típic supòsit dels programes que es repeteixen any per any. Que al meu entendre, aquí la petició ha de ser doble. Tu has de demanar que es consideri una tasca estructural perquè, escolta, porto 20 anys fent el mateix programa, el programa no ha canviat, la cadira és la mateixa, la tasca és la mateixa, és de promoció econòmica o és d'hisenda o és del que sigui, però, escolti, vostè no en pot tenir tota la vida enganxat en programes, no? Sí, és que són fons que venen de la Comunitat Europea, m'és igual. Quan aquest fons, vingui d'on vingui, es repeteix anualment i això, al meu entendre, es converteix en una tasca habitual, ordinària, d'aquell centre de treball. I, per tant, tu hauries de demanar la consideració de plaça d'estructura i, en tot cas, els drets que et corresponguessin.